Bueno, d'entrada, moltes gràcies per vindre, vull dir, sempre dona molt de gust, no?, que si tens ganes de compartir, que a la gent li interessi, no? La temàtica, ja veieu, que és l'artrosi, osteoporosi, vull dir, tot allò relacionat bàsicament a la pèrdua de calci i altres nutrients que ens afecten de manera general o de manera local. L'artrosi seria més una pèrdua d'un desgast molt concret, que pot afectar a una part del cos o a moltes, i l'osteoporosi és algo més general. Veieu que una mica ja els que em coneixeu, de fet sou tots o quasi tots, veieu que la nostra sempre idea més important quan veniu a preguntar algun dubte sempre és fer allò que dic jo com si fóssim aquells del CSI, allò de i per què? Jo sempre tracto de fer dues preguntes, que és el que m'agradaria que tots vosaltres sempre tinguéssiu, us plantegéssiu quan us passa alguna cosa a vosaltres o a algun familiar o a algun conegut. I és, des de quan li preguntes a la gent, ¿desde cuándo te duele no sé qué? La respuesta universal siempre es, hace mucho tiempo. Tornem a preguntar, hace una semana, 6 meses o un año. Espérate. Oye, sí, hace medio año. Ja ens hem situat. Sabem que és algo relativament recient. La segona pregunta, ¿con qué lo relacionas? La resposta habitual és con nada. Per què? Perquè no estan acostumats, ningú els ha ensenyat a pensar. Entonces les diríem, lo relacionas con un cambio de alimentación, con un cambio de horarios de trabajo, ha pasado algo a nivel emocional que realmente te preocupe, has dejado de tomar un medicamento o has tomado uno nuevo, i a vegades la gent, o entre els dos, arribem a alguna conclusió. Ostres, és cert, des que he deixat aquella medicació estic a morir. Doncs torna a prendre la consulta amb el metge, amb el farmacèutic, o al contrari, des que prens tipus com la del colesterol, la simvastatina, escolta, és que em fa mal tot. Ja no és un tema d'anar al reumatòleg, vull dir, és un tema d'anar al metge i comentar-li. Aleshores, aquesta és una miqueta sempre la nostra filosofia, és la filosofia de la medicina natural. Nosaltres hem de ser els nostres propis metges, amb ajuda amb el metge o el terapeuta, però sempre investigar, pensar. Es que últimamente una temporada fatal. ¿Qué hacías antes y qué no haces ahora? Oye, es verdad, yo antes tenía unos horarios y iba a la piscina. Pues el remei te l'acabes de donar tu. O sigui que a vegades els remeis no són només comprar coses, poden ser algo tan simple com sobretot canviar a vegades hàbits. Aleshores, mira, podeu passar-li sisplau cap enrere aquest paperet? Mira, aquí hi ha una cadira, aquí davant. Aleshores, el més important, el que diem, el tema de les causes. Quan parlaríem de l'osteoporosi, diem per què perdem calci? Poden haver-hi moltes causes. Una d'elles, amb l'edat, se van produint, evidentment, canvis hormonals, més acusats, evidentment, en les dones. Però després també veiem cada vegada més que hi ha molts medicaments que interfereixen també en l'absorció de minerals. Per això és molt important, quan preneu qualsevol medicament, sempre mirar el tema dels efectes secundaris. Sovint no es dona gairebé cap, però tingueu en compte que si observem un canvi important amb alguna cosa, què està passant? El metge sovint ens pot canviar a una altra medicació o buscar una alternativa natural. La dieta, veiem l'excés de sal, de cafè, de proteïna animal, de sucre i aliments refinats, també és una causa molt important. Falta de vitamina D. Per això veiem que els països nòrdics tenen més problemes. Per què? Perquè tenen menys hores de sol i el sol ens estimula realment l'aprofitament i la síntesi de vitamina D. Aquí hem d'aprofitar, i els mesos que tenim aquí molt de sol, aprofitar-los, encara que sigui en casa, pel carrer, al parc, 10 minutets que ens doni el sol és un medicament. Aquí en Espanya l'avantatge que tenim és que aleshores la gent que fins i tot necessita prendre vitamina D, li diem pren-la del mes de novembre al mes de març, 4 o 5 mesos. Aconseguim dues coses. Una és un estalvi de diners, perquè no l'hem de prendre la resta de l'any, perquè la tenim gratis, i segon, fer una precaució, perquè la vitamina D sí que es guarda a nivell hepàtic, i l'excés de vitamina D té molts efectes secundaris. M'ho faré en 4 mesos, me surt més barat i segur que no faré cap malaltia. Falta de magnesi. Això, clar, què passa? Com avui en dia els camps els abonen tots, ja no els abonen amb fems animals, la terra té menys magnesi, sobretot els aliments. Per això veieu que sempre insistim, sempre que hi ha osteoporosi, descalcificació, artrosi, artritis, prendre magnesi. Després veurem quin magnesi és el més interessant. La insuficiència renal
ja tenim algunes malalties, com la insuficiència renal o l'alcoholisme, que bàsicament es dificulten molt l'absorció del tema del calci o directament l'eliminen. Al igual com hem dit abans, l'excés de sal. Molta gent, per exemple, que fa pedres de ronyó, sempre que li parlem, a vegades prenen molta sal. O la gent que diu que jo no prenc gaire sal, a vegades prenen molts aliments salats com les olives. Oye, me regalaron un bote de olivas así y cada día voy comiendo, y a vegades fas una crisis, la típica sorreta que diuen. Vigilem amb la sal, I la poca que prenguem que sigui sal marina, evidentment. Vale. I el dèficit de magnesi que hem parlat i l'alcoholisme, que era dins de les malalties. Què més amb l'artrosi? Pot ser a vegades també per traumatismes, un accident. Em vaig trencar el braç molt malament per algun lloc molt concret i a vegades aquesta zona es pot fer artròsica perquè ha curat malament. Vale? Després també a vegades treballs molt concrets. Per això veiem abans la gent que treballaven al camp sempre amb aquesta postura i hi ha gent que veiem de gran no, potser tenen 50 anys i els pobres ja anaven torçats amb un bastó perquè molts anys amb la mateixa postura. Avui dia ho veiem també gent que treballa amb les fàbriques fent moviments repetitius molt concrets. Aconseguim aquí fer un desgast i a banda la musculatura s'acaba atrofiant. I és quan la gent té problemes molt concrets. En el cas de l'artrosi del coll també veiem molts casos que passen avui en dia i és la gent que treballa davant de l'ordinador, que sempre penseu quina postura adoptem tots davant de l'ordinador, és que traiem el coll cap endavant, amb la pantalla, torcem enrere. Després per la nit, com que m'agrada molt llegir o veure la tele, me poso i estic al revés, torçar el coll així i així afavoreix sempre l'artrosi cervical. És quan la gent aleshores ens explica que se li dormen les mans. Clar, quan tenim tensió aquí, penseu que això és com un cruce de carreteres i me passarà qualsevol cosa d'aquí per amunt. A mi se me duermen les manos, jo tinc una tendinitis crònica, jo tinc el túnel carpiano, jo marejo, jo tinc un acúfen, que és el sorollet aquell, pip, menos memòria, tengo un tic en l'ull que me fa no sé què, sempre tingueu en compte aquesta zona. Doncs vinga, aleshores, importància del calci i els símptomes de carència. El calci, evidentment, la funció més important que té, ja sabem que és la de mantenir el nostre esquelet, que és el que ens manté l'estructura en condicions. Però el calci també és un conductor i també ajuda que a nivell nerviós tot funcioni d'una manera molt estable. Per això, quan veiem símptomes de carència, podrien ser tot el que siguin tendència als espasmes, que no és el mateix que una rampa. La rampa seria magnesi i potassi, però és la gent que sempre tendeix, o a vegades a tics, aquestes coses, tot el que siga, aquesta gent que tenen allò de les piernes inquietes, aquí n'hi ha un factor nerviós, però també n'hi ha a vegades una possible manca de calci i de magnesi, són gent que estan dormint i les cames li van fent espasmes i no poden dormir, és molt dolorós. També aleshores major tensió muscular, gent que sempre està molt tensa, a vegades els donen comprimits de calci i magnesi i de repente diu, oye, menos mal, es que antes siempre estaba con las cervicales. I en casos extrems ja posa aquí pot produir confusió o desorientació. Gent que sense cap causa aparent de repente comença a fer coses rares, acostuma a passar en gent més gran i se pot confondre amb un Alzheimer o coses així. Sempre en aquests casos preguntaríem què és el que ho menja, què és el que ho fa, perquè clar, també es pot parlar que sigui un dèficit de vitamina B12. Sempre hem de veure el conjunt de tots els símptomes i no la primera, oye, es que mi padre está un poco despistado, le falta calcio. Hem de veure i preguntar més coses, però ens podria avisar. Sempre que parlem del tema com avui que parlem del tema calci, ja sabeu el que sempre parlem, els que veniu per la botiga, és del tema de la llei de vaca, que és el remei universal, sembla. Vas al metge i tu, i sobretot les dones, ho teniu claríssim, a partir de 45-50 anys com a molt, teniu que prendre 4 làctics al dia i és un desastre. Quin és el problema? El problema és que quan veiem un aliment... Perdona, Josep. Sí. Hem de fer espai a 2 persones que estaven apuntades. I tenim cadira? Sí, tenim 2 cadires. Doncs que passen los concursantes. Bueno. Podeu passar, sisplau, una paret enrere? La propera vegada ja ho farem diferent i així. Bon dia. Perdoneu. Hola, Pilar. Endavant. Bueno,
El cine ja està ple, Ja no... Sí, però és que no tenim més cadires. Vale. Ahí teniu l'esquemeta. Aleshores, no res, portem 10 minutets, hem parlat de la importància del calci i bàsicament les causes de per què perdem calci. Aleshores, respecte a la llet, clar, la llet, el que diem, la recomanen per una lògica. Quan mirem en el microscopi, la llet de vaca és un aliment molt interessant, perquè veiem que porta una tonelada de calci, una tonelada de vitamina D, una tonelada de proteïna. Aleshores, la conclusió és simple, si tu necessites calci, pren llet de vaca. Que el problema és que avui en dia la medicina s'especialitza tant que l'investigador que investiga els aliments, que és el que tenen, ja no sap de res més. Ahí no li parles de digestió. Oye, pero esto qué tal si dijera, perdón, esto es el departamento de al lado, a mí no, que me preguntas. Vas a l'altre, esto es del digestólogo, esto pide hora i te'n vas a Terrassa i ja te diran. Doncs clar, hem de pensar que la llet de vaca és un aliment que està pensat per un animalet que és el vedell, el ternero, i que en 6 o 7 mesos de vida ha de fer... ha de créixer igual com per tota la seva vida. Clar, nosaltres triguem entre 14 i 17 anys, depèn si som home o dona, o de la nostra genètica, que vol dir que no és un aliment aconsellable per nosaltres. Per fer aquest creixement tan gran, el vedell, a banda que necessita, evidentment, molta proteïna, molt de calci i molta vitamina D, necessita molt d'estrògens. Doncs clar, la llet de vaca també és molt estrogènica. Per això en alguns països, com Mèxic i cada vegada més llocs, els departaments d'oncologia a vegades diuen qualsevol pacient amb càncer no me tome usted leche de vaca, ningú làcteo, perquè són estrogènics i l'excés d'estrògens favoreixen el creixement anormal de les cèl·lules. Aleshores, és un factor més per no prendre'n. Veurem també que els països més lleteros, com poden ser Holanda, Dinamarca, aquests països nòrdics, sobretot veureu que les dones acostumen a ser també més grandotes, però també pits més grans, vull dir, més caderes, en general més grossotes. I els països on no se prenen làctics, més tipus Xina, Índia, aquests països, veureu que la gent en general són més prims, són menys estrogèniques les persones. Aleshores, el que és cert que el cos el que necessita és calci i hem de buscar aliments que siguin fàcils de pair. Abans, fa molts anys, deien, eres lo que comes. Avui en dia diem, eres lo que absorbes. Si algo porta molt d'algo i a mi no em senta bé o no ho aprofito bé, difícilment faré alguna cosa. Però clar, com que la llet sí que la prens, ens passaran diverses coses. Una és que aquesta tonelada de calci, si no la puc aprofitar bé, anirà a algun lloc. Quasi sempre o pedres de ronyó o calcificacions, que passa el mateix quan comprem aquells comprimits que ens recomana el metge per osteoporosi, que és la vitamina, el calci con vitamina D, el Sandoz, bueno, n'hi ha diversos, i el mateix prospecte ens ho diu. Posibles efectos secundarios. Puede producir calcificaciones, piedras de riñón... Clar, algun lloc ha d'anar-hi. I per altra banda, clar, coses com la lactosa, que ara per això ja veureu moltes lleis que ja no porten lactosa perquè a molta gent els senta mal. Sobre sentar bé o mal hem de tenir en compte una cosa, que a vegades, quan jo prenc la llet de vaca, molta gent diu, és que a mi me sienta bien. I és cert que la prens i a nivell d'estómac, que és la primera impressió, oye, me sienta genial. Una altra cosa és que passa al cap de 3 hores, quan arriba el budell. Quan arriba el budell la gent s'infla. Per això quan els diem, oye, deja el cortadito y pásate a una infusión o una leche vegetal. La gent diu, oye, es que a mí me gusta mucho. Tú haz la prueba durante 3 o 4 días. Quan la gent porta 3 o 4 dies i no pren la llet de vaca, que és el que nota, que de repente, uy, ahora vuelve a tomar leche de vaca. I fa, bluf, i diu, vale, ja no m'expliques nada más. Tu li estaves explicant que si l'absorció, que si tal, i el que li importa, perquè és el més evident, és que s'ha desinflat. Ja no és un tema estètic, sinó el que diem, indica que el meu cos treballa millor amb un aliment o amb un altre. Vale. Estem en el mateix amb els nens. És que els nens necessiten molta llet. No, els nens necessiten calci, però el calci veurem després que el tenim en 2.000 aliments. Els nens, com tots els animals mamífers, han de mamar el màxim de temps possible. Un cop han acabat l'època de lactància, biològicament se calcula que és fins als 3 anys, en els humans, perdem un enzim que ens ajuda a aprofitar aquella llet materna al màxim. Per què? Perquè el cos diu, a partir d'aquesta edat, aquesta persona ja menjarà de tot, no necessita ja que jo estigui preparat per a pair. Aleshores, quan prenem, a més, a vegades veiem nens que prenen leche de continuació i tenen 3 o 4 anys, a banda que és una pèrdua de diners perquè val un pastón, és que el teu cos difícilment aprofitarà
Si aprofitaria ja poc la llet materna, pues la de vaca encara menys. Però que sapigueu que és un tema delicat. És un tema que si depèn a vegades a quin metge tu li expliques que no prens llet de vaca o no prens làctics, te pot dir de tot. O sigui, si tens ganes de te va a la batalla, pues li dius no. I si no li dius sí. I continua amb el tema. Perquè si no ens entrem a vegades en la lluita que te diu eres una irresponsable, si te quedaràs en osteoporosis, no sé què, aleshores voldràs que jo t'ho arregli, i tota la retaïla aquestes. Per què? Perquè és la seva formació. Per això cada vegada la cosa va canviant, perquè els metges en el fons també són pacients, ells i la seva família. Aleshores també ells van investigant, i quan veuen ells que se prenen la simvastatina i els dona el dolor articular, diu, ostres, menudo rotllo de medicament. I ells quan aixeca el cap i diu, hi ha alguna més per ahir? Per això veureu que ara en molts postgraus i a la Universitat de Medicina són també de Medicina Natural. Si aneu aquí a l'Hospital General veureu Departamento de Acupuntura, que és per flipar, això fa 5 anys no valia per anar, i ara està a l'hospital. És una prova que ells, a poc a poc, en les farmàcies veureu que està ple de remeis naturals també. Sembla que sí, que això que fa 25 anys, quan jo vaig començar, era gent que estàvem en una secta o alguna molt raro i perillós, i que a més no valia res per res, i ara sembla que al final que sí. Per sort cada vegada també hi ha més estudis en hospitals i en investigacions sobre els remeis naturals, el qual m'alegra molt perquè bàsicament el que fan és confirmar el que la gent durant segles o milers d'anys anava comprovant. Perquè quan alguna cosa no funciona sovint va quedant en l'oblit, tant siguin medicaments com plantes i coses. Doncs quan veiem coses com teràpies com l'acupuntura, que porta 4.000 anys, i algú diu que no vale para nada, dius, home, cada cop en el món se fa més acupuntura durant 4 o 5.000 anys, raro sé que no valgui per res, perquè la gent, si vas 2 vegades a un lloc i no te funciona, no tornes. Si anem a un massatgista i no ens funciona bé, ja no tornes. Si te va molt bé, tornes i què fas? I ho recomanes a una amica o una amiga. És així de simple. Nosaltres durant aquests anys ho hem vist, cada any van sortint 2.000 remeis naturals, però veiem que passa el temps i aquest dius, aquest remei funciona molt bé, i un altre, la gent no repeteix. Nosaltres tenim un gran avantatge, és com que veniu molta gent, quan entreu per la porta, a vegades entreu i diu, bon dia, Josep, que ho sigui. Diu, allò m'ha anat molt bé. Què era, que no me'n recordo? El magnesi o el rotllo que sigui. Ah, molt bé. Quan veus molta gent que t'ho diuen, i a més tu veus que mires i s'han acabat els productes del prestatge i tornes a demanar-ne, i dius, tate, que això, sí, realment confirma el que tu has estudiat. Quan venen els comercials, què m'han de dir a mi? Josep, això funciona espectacular per l'artrosi o tal. Jo penso, ja t'he dit d'aquí un any o 2. De moment que tu em diguis que, perquè penses que hi ha un interès comercial també, no? Esto funciona genial. Dic, espérate, quan tu veus que n'has venut 1.000 o productes que coneixeu tots, la equinàcia, clar, jo fa 25 anys que la venc, veus que cada any se ven més, però no jo, a les farmàcies, a tot arreu. Bona senyal. Aleshores, les lleis vegetals. A veure, sempre que diem que jo vull substituir, o més que substituir, quan diem a la gent, no tomes leche de vaca, no vol dir que el prendre, si us recomanem la beguda o llet d'arròs a una persona... Dime. Vale, gràcies. No vol dir que en aquell àpat la llet d'arròs me substituirà tot el calci que podria tindre la llet de vaca. O sigui, com veurem després, tenim 2.000 aliments. El que volem és buscar alguna substitut per esmorzar. Que encara que aquesta beguda d'arròs no me portés calci, no passaria res. Segurament l'estaré prenent i veurem com i on en l'esmorzar, amb el dinar o amb el sopar. Però a més ara n'hi ha moltes begudes vegetals. Veureu que en el pot sempre posa bebida vegetal o licuado o similar, perquè la paraula llet és només exclusiva d'aliments animals. Leche de cabra, leche d'oveja, leche de vaca. No es pot posar comercialment leche de soja perquè no és llet, no és producte animal. Aleshores, quina seria la més interessant? Per mi la més interessant i molta diferència és la llet d'ametlla. És l'aliment, és la nostra vaca mediterrània, per dir alguna cosa. Penseu que quan fa temps en la revista aquesta que es donava gratuïta en el periòdic i als trens, que era el 20 minutos, un dia el meu fill me va portar-ho i posava «Desde cuándo tomamos leche de vaca?». Me va agradar molt perquè no és una revista, evidentment, mèdica, ni de medicina convencional ni naturista. Aquest estudi el feia un antropòleg i explicava que la llet de vaca, la vaca com a font de llet,
va començar especialment en els països nòrdics, se calcula que farà uns 2 o 3.000 anys abans de Crist. Això vol dir que porta uns 4.000 anys. Si pensem que el ser humà està pul·lulant per la Terra fa uns 300 o 400.000, realment vol dir que la llet de vaca és un aliment nou per nosaltres. Però parlava dels països nòrdics, de gent rossa amb ulls blaus. Aquesta gent, a base de portar uns 4.000 anys, han desenvolupat certa tolerància. Després, evidentment, han vist que si aquesta llet la fermentes i fas un iogurt, o fas un kèfir, o fas un formatge, aquells bitxets ho han paït predigerit per nosaltres. Per això molta gent que no pot digerir un got de llet ens diu que, oye, a mi el iogurt me sienta bastante bien. O sigui, si hem de prendre un làctic que sigui un fermentat. Però vull dir, aquesta gent farà uns 4.000 anys. Però explicava que aquí al Mediterrani el que és la vaca ha arribat farà com 1.000 o 1.000 pocs anys, i no a tot arreu. Vol dir, per nosaltres és un aliment molt més nou encara, no estem preparats. En canvi, sí que hem sentit parlar més de la cabra o de l'ovella, és més mediterrània. Són dos animalets més petitons, la seva proteïna és més petita i és més similar a la humana. Estic similar vull dir que l'altra no té res a veure i l'altra té que veure un no res, tampoc la recomanaríem, però en general la gent observa que els senta millor la cabra que la vaca. Veureu que ara n'hi ha un nou boom de la llet de cabra, en França va començar a fa ja molts anys, en Espanya comença ara, i és perquè la cabra durant molts anys no es recomanava perquè era molt difícil se'n donava molts problemes de febres. Aleshores molta gent acabava fins i tot morint de febres de la llet de cabra. Avui en dia no n'hi ha problema per els processos que passen de pasteurització i tot això. N'hi ha 100% de tranquil·litat. En resumen, si volen prendre fins i tot els iogurts i tot, millor de cabra. Que la desavantatge és que té un gust més fort i o t'encanta o no la pots ni olorar. A mi en particular no puc ni volent, ni el formatge. Quan vaig entrar a Cabrales, allò era quan marxem d'aquí. La número 1, la d'ametlla. Després tindríeu la d'avellana, el mateix, són molt digestives. I a partir d'aquí ja tindríeu que si la d'avena, la de sèsamo, ara la d'arròs, la de coco, n'hi ha moltíssimes, ja és que us agradi. Ja us dic, encara que portessin 0 calci, dona igual, és per prendre alguna calentó. Molta gent te diu, és que jo vull per prendre una miqueta per matar el cafè, que no sigui tan fort. Com si prenguéssim una infusió o un suc, no cal que aquella algo líquid sigui ric en calci, perquè ho prendrem en altres coses que ara veurem. Fins ara, teniu alguna pregunta? Abans que continuem. Al final, digues. Una miqueta amb el tema de la cabra, que has dit que històricament era l'animal... La cabra, més que tot, perquè és un animal més mediterrani, és aquí, per això. Aleshores, diguem que la gent també portem més mils d'anys prenent-la i aleshores és més digestiva. Però sempre veureu que quan parlen de Grècia, Roma i tots aquests, sempre parlen del que seria formatge, més que beure la llet. La llet sempre ha estat un aliment de supervivència. Què vol dir? Aquest nen que la mare acaba de morir i no n'hi ha cap del poble que pugui donar el pit perquè ningú estava en lactància, o perquè davant d'una guerra, que sempre hem estat ple de guerres, tu pots endur-te el ramat i te pot ajudar a sobreviure, encara que no sigui un aliment ideal, però te pot ajudar a sobreviure. I la gent sempre ha buscat la supervivència. Però clar, no és el mateix un aliment que m'ajuda a sobreviure que a viure. És diferent. Has dit la llet de coco? Sí. Ho has dit, no Sí. té molta greix. És que, a veure, és com l'ametlla. L'ametlla seria un aliment ric en greix, però que és com l'oli d'oliva, que és 100% greix, però és un bon greix. Farà molts anys, farà uns 10 o 12 anys, jo veia que molts productes ecològics portaven oli de coco. I pensava, ostres, tothom parlava malament del coco, és una grassa saturada. Jo pensava, quina lògica té que un producte tan ben pensat me porta coco. I és quan vaig començar també a buscar, a mirar en internet i preguntant a gent, i aleshores vaig veure la lògica. Sobretot per el que diem, és per la lògica. Quan als anys 60 i pico va sortir que l'oli d'oliva era dolent, com és possible que la gent que viu més anys del planeta, bàsicament en el Mediterrani junt amb el Japó, com pot ser que l'oli d'oliva siga dolent? I és perquè quan es va començar a estudiar el tema dels olis, encara realment no s'havia arribat a la coneixença que tenim avui en dia, que si són saturados, monoinsaturados, i aleshores va veure que era monoinsaturado l'oli d'oliva. L'oli de coco passa igual, és una grassa que és saturada. D'entrada diríem, no és saludable,
però amb el temps s'ha descobert que n'hi ha de tres tipus, cadena corta, mèdia i larga. L'oli de coco és de cadena mitjana o mitja i aleshores té molts beneficis. Clar, penseu que molta gent en Sud-amèrica, molta gent en Oceania, en parts d'Àfrica prenen oli de coco i no són famosos per els seus problemes cardiovasculars. Què és el que s'ha comprovat? Si tu prens només oli de coco i la teva dieta és molt alta en greixos, com podríem dir el prototipo de lo que és Nord-amèrica o que ara comença a ser Espanya o Europa, aquí sí que no ens convendria l'oli de coco. Millora l'oli d'oliva en molta quantitat. Ara, per amanir, per voler posar l'oli de coco, cap problema, tot el contrari. Té molts nutrients i sobretot té que veure molt també el sistema immunològic. S'han fet moltes proves en gent amb sida, donar-los fins i tot un tros de coco cada dia i veure com augmenta la immunologia. Gent en tendència a molts herpes també. Per això veureu que ara trobareu el coco a tot arreu, que sapigueu que és això, que realment, malgrat sigui un greix saturat, és de cadena mitja i això fa que realment el que tinga són beneficis. Però sempre quedeu amb l'evidència. Lo mateix, me han dicho que va muy bien tomarme en ayunas, como un día venía un señor, un zumo de naranja con un ajo picadito. ¿Y cómo te sienta? Me sienta a morir, pero tiene tantas propiedades que yo me lo tomo. Luego me tomo un Almax o no sé què. No. No, però és que a vegades, vull dir, som així tots en algunes coses, ¿no? Oye, yo voy al gimnasio, ¿y qué tal? Pues desde que voy a la piscina estoy fatal, con las cervicales horribles. Però n'hi ha gent que a vegades no té un estil correcte i va nedant i acaba pitjor de que ha entrat. Però m'han dit que haga piscina i jo continuo. O sigui, el problema és que a vegades són massa bons pacients, no? I és perquè te dona vergonya preguntar, no? És com si tu vas al metge i te dona un medicament i tu creus que t'està donant diarrea, però dius, i si li pregunto i faig el ridícul? Però se'l va prenent i a la farmàcia, oye, dame algo para la diarrea. No passa res, vull dir, hem de perdre la por a preguntar i a qüestionar-se les coses. Jo dic, a vegades ve la gent i em diu, Josep, m'has donat alguna cosa per la circulació? És possible que em facin més mal les cames? Home, és tot el contrari de lo que no volíem. Ben fàcil, deixeu de prendre 3 dies i als 3 dies valorem. Estic perfecte, ara torneu a prendre. Només que si ho prenies 3 vegades al dia i estaves a morir, no cal tornar a patir. Li diem, pren-ho només un cop al dia. Si veiem que comença a fer-te un inici de mals de cames, és que aquest producte no és amic teu. Segurament perquè dins de les plantes que n'hi ha, igual el teu problema és de retorn o d'anada, i aquesta planta igual està més especialitzada en allò. O te canviem la planta medicinal o busquem la forma diferent de teràpia. Emboliu-la menys o en aigua freda o veiem quin remei. Però sempre observeu, encara que aparentment no tingui lògica. Des que he canviat el meu esmorzar vaig pitjor al lavabo. Hombre, si estàs prenent més fibra, com és possible? És impossible. La paraula impossible no existeix. El que podem dir és que no és habitual. Molta gent diu, oye, Josep, yo mi hijo le he dado jalea real porque estaba con muchos estudios y un poco nervioso y ahora va como una moto, estaba horrible. Home, en teoria la vitamina B, la majoria sabeu que ajuda a reforçar el sistema nerviós. Doncs, bueno, de repente comences, quan veus que n'hi ha alguns casos, comences a mirar, a preguntar i a llegir i veus que te diu que 1 de cada 300.000 la vitamina B, quan hi ha molt nivell d'estrès, li fa l'efecte contrari. Això a vegades li passa a gent amb la valeriana. Me tomo valeriana i duermo peor. Vol dir que estic tan nerviós que no puc aprofitar aquest nutrient i me fa el contrari. Es com molta gent te diu, es que yo cuando estoy muy nervioso, si me hacen, es que no aguanto el masaje. A la que me pone la mano me pongo más tenso. Bueno, pues pot ser millor t'anirà que tanques els ulls, estiradet damunt del llit i te poses musiqueta. I potser te relaxes millor. És trobar la via. Aleshores, sobretot, tingueu en compte això. Des que jo faig allò, com estic? Millor o pitjor? Millor, continua. A vegades ve gent i te diu, oye, desde que voy a la piscina estoy mejor que nunca. Com que t'estiras, diu, no me duele nada. Pero claro, es que me estoy planteando dejar la piscina. ¿Oye? ¿Y por qué? Digo, porque claro, si voy con la piscina y me siento bien, el día que deje la piscina me sentiré mal. Pues no, res, deixa la piscina, te trobes malament ja avui, no cal patir, que te passarà d'aquí 10 anys. O dir que a vegades fem plantejaments, dic, sí, segurament quan deixes la piscina la trobaràs a faltar. És lògic, perquè te fa estar molt millor. És com si menges bé i te sents bé. El dia que menges molt malament 4 dies seguits, perquè són festes o tal, te trobaràs momentàniament pitjor. Tornaràs al teu ordre i te trobaràs bé. Pues això és un cas també de que si alguna cosa te va bé, endavant, no n'hi ha cap problema. Aleshores,
Aliments rics en calci i magnesi, el que diem, coses que tinguem a casa i que puguem aprofitar. Tot no ha de ser comprar coses. Llavors, dels aliments més interessants per la salut són les llavors, en castellà les semilles. Per què? Perquè és algo tan petit, tan concentrat, que d'aquí ha de sortir un arbre o una planta, amb algo que pot pesar potser ni mig gram. La número 1, la de sèsam, perquè és un dels aliments més rics en la natura en calci. Però sempre que parlem de calci busquem la seva parella, que és el magnesi. És curiós que la llet de vaca és molt rica en calci i molt pobra en magnesi, mentre que tots els que citarem aquí tots porten molt de calci i molt de magnesi. Sobre el sèsam sempre m'agrada explicar una historieta que tots coneixem, el conte aquell d'Alibaba i los 40 ladrones, que quan diuen «Sésamo, ábrete», i s'obre la cova en la muntanya i allà està el tresor. Clar, això realment és una tonteria, no? Ábrete, sésamo, i s'obre allà la muntanya. Hem de pensar que totes aquestes històries entren dins del moviment sufi en l'islam, que sempre volen explicar històries en diferents nivells de lectura, depèn de l'estudiant, el nivell que tenia, diguem, del seu nivell cultural o d'evolució. Sempre veiem que darrere de les historietes n'hi havia com diversos missatges que podies captar. En el cas del sésamo ábrete, el que s'està referint és sésamo ábrete tu, la llavoreta, perquè el sèsam, a banda de calci i de magnesi, és molt ric, és greixós, és molt ric en àcids grassos i sobretot és molt ric en fosfolípids. En el fons m'ajuda al tema de la memòria. M'estaria reforçant el sistema nerviós. Entonces ell diu, sésamo, ábrete tu, i dona'm a mi la capacitat de despertar-me la intuïció d'on estarà amagada la cova en aquesta muntanya tan bèstia, que m'ajuda a veure la meva intuïció cap on tiraries i la trobaries. El qual, en tots els països àrabs, el sèsam és un dels aliments gairebé per ells sagrats, és molt important. És que sempre el prenen trituradet, allò que diuen tahin, o tajín, o tagina, o tajiné, i el posen a vegades amb el famós hummus, allò barrejat amb els cigrons, o directament amb el pa com si fos la seva mantega. Aleshores, per ells, diguem que el sèsam és la seva llet de vaca, en el seu aport de... I penseu que el que diem que és un aliment que és greixós, però en canvi, vull dir, no és que siguin gent famosa perquè siguin obesos, és una cosa que prenen cada dia, perquè quan un oli és de bona qualitat m'ajuda que el fetge funcioni bé i m'ajuda precisament a combustionar bé els aliments, precisament a engreixar-me menys. Quan se fan dietes a vegades amb zero greixos, la gent al cap d'un mes o dos comença a engreixar-se. El metabolisme tira a faltar el greix i que diu, sisplau, tot el que entri vull guardar en forma de greix perquè crec que vaig a quedar-me sense. Per això sempre parlem de la importància de l'ordre en els àpats, que el teu cos no tingui la impressió mai que va morir-se de gana. Estoy 8 horas sin comer i cada cop aleshores me començo a inflar i a trobar-me pitjor. En un principi no caldria que fos triturat en l'aspecte que el masteguem, però a vegades gent que té més tendència a problemes a nivell de dentadura o gent que menja molt ràpid, que avui en dia som quasi tots, pot ser el que tu dius, si el comprem trituradet o en forma de puré, tenim la garantia 100% que l'aprofitarem millor. Aleshores n'hi ha gent que se'l tritura ell, n'hi ha qui el compra triturat, vull dir, no importa. Sempre qualsevol cosa que ens fem nosaltres, com triturar-lo, serà meitat de preu. Chia. La chia és una llavor nova per nosaltres, és una llavor que ve de Mèxic, que va estar a punt de desaparèixer, perquè els espanyols quan van arribar a Sud-amèrica se van trobar amb un problema, i és que fins ara tots els aliments, la Bíblia, si mirarem, és un llibre realment que parla de salut. Tots els llibres, diguem, sagrats, el Coran, la Bíblia, aquell dels jueus, vull dir, tots veureu que sempre donen pautes de salut. De fet, els jueus, allò dels aliments halal, que s'han de cuinar d'una manera, l'animal s'ha de dessagnar d'una manera, eren pautes que donaven perquè la parròquia estigués saludable. El mateix els musulmans, amb la dieta halal, els jueus es diu kosher, i la Bíblia passa el mateix, parla de 2.000 coses referents a la salut, i aleshores parla de molts aliments. Es pensava que qualsevol aliment que no estigués a la Bíblia és que no era per a nosaltres, i aleshores els espanyols consideraven que era quasi pecat menjar bla de moro, quinoa, chia,
i molts aliments d'aquests van estar quasi a punt de desaparèixer, o no només en zones pobres, i evidentment els indígenes, que al final, si ja tenien clar que els indígenes, si no estaven batejats, no tenien ni ànima, que mengin el que vulguin, tots aniran a l'infern, i la chia va estar quasi a punt de desaparèixer, quasi que es va quedar en Mèxic en un lloc realment quasi molt residual. I per sort portem diversos anys que en tot el tema del boom de la nutrició n'hi ha gent que va per el món, i això és així, van només buscant aliments que no estiguin, diguem, catalogats. Entonces, quan van a qualsevol país, uy, este cereal, esto yo no lo conozco, ¿cómo se llama? Pues ara l'últim que ha sortit és el que es diu tef, que és d'Etiòpia, és un cereal que no té gluten. Pues ràpidament, el que fan és que ho envasen al buit i ho envien per correu al laboratori central, que no sé si està en Alemanya. Ho envien allà, i aquells simplement l'analitzen com si fossin aquells del CSI, a veure què tiene, proteïnes, tanto, i quan veuen que n'hi ha un paràmetre que destaca fora de lo normal, oye, esto tiene 5.000 de vitamina C, para el carro. ¿Y esto qué es? Entonces tornen allá. Oye, ¿cómo lo tomáis? ¿Cómo hacéis? ¿Cómo se come? ¿Cómo se cultiva? ¿Cómo no sé qué? I és quan aleshores se comença a comercialitzar. Pues va passar amb la chia, que de repente van veure, dic, ostres, esta semilla té realment una quantitat d'omega 3 i d'omega 6 molt gran, i sobretot de calci, és una passada l'aport de calci que té. Aleshores entraria dins dels remeis cardiovasculars, seria, diguem, el complement, o la gent que no vol prendre peix blau, o qui vol prendre'n però vol un aport extra, sobretot com a aliment amb calci, chia seria una possibilitat. La forma més interessant, perquè veureu que és una llavor molt dura, sempre recomanaríem deixar-la en remull, una cullera de sopera amb un dit de todos d'aigua, i al dia següent barrejar-la des amb el iogurt, amb una miqueta d'aigua o de suc. Se pren, no te gusta res. I aquí se la barreja amb un dit de todos d'aigua, s'ho han passat d'un glob. Clar, al deixar-la en remull també és molt rica en fibra i faria un efecte, diguem, suaument laxant. Nosaltres l'alternativa que teníem, que aquí llavors veig jo que m'he deixat, no pot ser, és el lino, el lli. Lino o linaza, lli o llinosa, és l'alternativa a la chia, és una llavor més nostra d'aquí, i això vol dir que evidentment serà 3 vegades més barata, en resumen, llinosa. Pot ser la chia portarà una miqueta més de calci, però per això tenim el sèsam. De fet, una combinació molt interessant, quan busquem el tema de l'osteoporosi o de l'artrosi, tot que sigui pèrdua de calci o de minerals, és la combinació de sèsam i lli. Molta gent el que fa és que s'ho posa junt, ho mol, ho tritura i ho té en un potet. I damunt de les amanides, de les verdures, d'on vulgui, se posa una cullera de sopera d'aquesta barreja. I aquí tinc molt d'omega 3 i tinc molt de calci i magnesi. És una combinació ideal com a preventiu de qualsevol osteoporosi o... Perdó, sí, exactament. Salut. Què més? Fruits secs. Clar, aquí al Mediterrani el que diem realment és que tenim de tot, a nivell especialment del tema remineralitzant. Ametlles, avellanes, pinyons, nous, són 4 dels fruits secs més rics en calci. I sobretot que tenim aquí. Si ara busquem, és que m'han dit que les nueces de macadàmia també, d'entrada és un aliment que no és d'aquí i segurament sortirà molt més car. A banda que sempre el més proper a nosaltres, si portem més segles prenent-ho, el nostre cos, la nostra memòria genètica té més facilitat sempre per aprofitar-ho. Només que sembla que si ve de l'altra punta del planeta ha de ser més bo. Sempre diuen que el santo cuanto más lejano más milagrero. Sempre amb llavors i fruits secs, de fet amb els aliments en general, sempre veureu que sempre surt el dubte de oye, pero esto lo tomamos tostado o crudo? Els defensors de lo cru sempre diuen que tot ha de ser cru perquè si està cru és quan té els nutrients màxims i si està torrat el calor acaba con la vida. I la gent en canvi que està més per al tema de la digestibilitat i l'absorció te diu que tot aquello que està ligeramente cocinado o tostado és més digestiu. El meu consell és quan arriba l'hivern millor tot més torradet i quan arriba l'estiu més cru. Al igual que els aliments, a l'hivern més cuinat, tot de cullera, i quan és a l'estiu més cru. Ara què passa? Que dins de casa, com que estem calentons amb les calefaccions, perdem aquesta perspectiva. Aquí mateix jo vaig arromangat. Abans estaríem aquí pelats de fresc perquè no n'hi hauria calefacció i ningú voldria prendre una amanida. En canvi, què fem? A l'hivern, a vegades per la nit, molta gent oye, yo es que me cuido bastante, ceno una ensaladita, una pera i un iogurt. Són 3 aliments refrescants. Entonces la persona se troba que s'infla, dorm pitjor, me desperto, tinc els peus freds, estic més trist, el meu metabolisme l'he apagat.
Me baixa el to. Hem de menjar de cullera a l'hivern. I a l'estiu el que diem gazpachos, amanides i tot això. Verdures, brècol, bròcoli, col, berros, julivert, són tot aliments especialment molt alts en calci. Sempre els hauríem de prendre, especialment el bròcoli. Es diu que quan el bròcoli, que veureu també que sempre que parlem de casos de càncer, el bròcoli és un aliment que sempre estem molt en compte. El que no voldria el bròcoli és l'oll express. El bròcoli voldria només una cocció molt suau en el vapor i que quedés quasi com al dente. Aquí estem aprofitant tots els antioxidants del bròcoli. I el mateix amb el brècol i totes aquestes, lleugerament. De fet, després penseu també els que tenen fulla verda, com serien els espinacs, la bleda i tots aquests. Aquests haurien d'estar cuinats a gairebé un segon. Per què? Perquè si no se'ls dispara els oxalatos i poden fer pedres d'un ronyó. Els espinacs aquests cuinats un quart d'hora, 20 minuts, allò realment no seria massa recomanable. Molta gent fins i tot s'ho menja com si fos amanida, sobretot quan són molt petitonets, que són tendrets, o les bledes si són molt petitonetes. Què més? Els llegums. Els llegums, la soja, cuita o en forma de tofu, totes les varietats que tenen ara, les mongetes, els cigrons, de fet les llenties, les llegums són riques també en calci. Les algues marines, en aquest cas us he posat per ordre les que porten més, la iziki, la wakame, la cochayuyo, la kombu, l'arame. Les algues és un dels aliments més extraordinaris que existeixen, al igual que les llavors. Per què? Perquè en poqueta quantitat ens aporten molts nutrients i molt fàcil d'aprofitar. Penseu que, per exemple, si mengéssim un tros de carn així de gran, cordero, xai, per exemple, portarà molts nutrients a nivell de ferro i de proteïnes. Però a vegades, ostres, que hem anat a la bolera on sigui, hem menjat xai i està tot el diumenge amunt i a baix. Notes que és molt pesat de pair. A banda porta una sèrie de greixos que no són molt recomanables. Clar, a mi te menjaràs una cullerada sopera d'algues i me portarà el mateix ferro que tot el bistec, però en canvi me costa fer la digestió un segon. I ja no és que no em deixi deixalles, greixos ni colesterol ni coses, sinó que a més m'aporta altres nutrients extra. I com totes les algues, tenen un efecte que diuen quelador, i és que tots els tòxics que troba pel camí, especialment contaminants, el plom, el mercuri, els enxampa i els elimina. Per això gent que els han posat els empastes aquí de tota la vida, que eren de mercuri, i altres minerals en aleacions, quan els hi trauen, els diuen, por favor, tomem usted comprimidos de alga clorela una temporada per eliminar totes aquestes toxines. O gent a vegades amb radioteràpia o quimioteràpia, les algues ens ajudaran a reforçar a la persona i a escombrar allò que no volem de la medicació, per a tindre menys efectes secundaris. El peix seria un altre aliment, bàsicament el peix blau, i sempre recomanem el peix, a ser possible, els més petits, que no que siguin pezqueñines, sinó per la varietat, sardinetes, boquerons. Per què? Perquè al ser més petits, en la cadena tròfica han acumulat menys toxines, mentre que l'animal més grandot s'ha menjat aquest a l'altre i al final ell recull totes les toxines i metalls pesats dels demés. Quan més petitons, millor. Aquelles persones que a vegades... És que a mi les sardines m'encanten, però és que no les digiero ni queriendo. Un del truco, encara que perdi un 30% de les propietats, és treure-li la pell. Quan li treus la pell ja no te repeteix. Això és com molta gent li passa el mateix amb el pebrot. I quan el pebrot, si el peles, ja no te dona aquest malestar. O en el tomàquet. N'hi ha gent que tampoc paeix el tomàquet. Jo fins i tot quan fem una amanida, amb el pelapatates aquell, pelo la pell i notes que ja te cau molt millor. Si ho té algun problema digestiu, si no és la pell, evidentment té les seves propietats. Com veieu, penseu que hem parlat aquí de 15 o 20 aliments. Quan diem, a vegades dius a algú que jo no tomo leche de vaca i te diu, es que necesitas calcio. Ja lo sé, lo estoy tomando aquí, vamos, a toneladas. Bàsicament perquè sembla que si no prenem el llet no estem prenent calci. El tenim aquí, vamos, en aliments que prenem cada dia. En gran quantitat i en gran disponibilitat, que és el que es tracta. Aliments rics en vitamina D. La vitamina D és cert que tant per al tema del clima, que els mesos d'hivern tenim menys vitamina D solar, i a vegades també amb l'edat necessitem una miqueta més de vitamina D. Quins aliments? El sol, evidentment, és la millor font, el peix, de tots els que tenim, anguila, tonyina, salmó, bonítol, sardines, el bacallà, tal qual o en forma de perles, es dona una tranquil·litat, el rovell de l'ou, i dins dels làctics, mantega i formatge serien dos dels que portaríem més. Una miqueta de formatge fresc es pot anar bé,
O sigui, quan parlem de l'alimentació, jo sempre penso que l'alimentació ha de ser un aliat nostre. Aleshores, dins que els làctics no són la font més important de calci per nosaltres, més que important, no són la millor forma, prendre a vegades una miqueta de formatge o prendre una miqueta de iogurt té una única avantatge, o una avantatge principal. Sobretot que, primera, si vas a casa d'algú i algú porta una miqueta de formatge o de iogurt, te ho menges i no tampoc fas un lleig, no? A no ser que l'avises primer perquè no ho puguis prendre, i també està bé avisar-lo si n'hi ha confiança. Però l'altre és que a vegades poder menjar una mica, la teva dieta una mica àmplia, fa que si algun dia per algun motiu menges una miqueta de formatge no te poses malalt. T'ho dic perquè quan jo vaig començar en això farà uns 27 anys, a la macrobiòtica, clar, menjàvem realment arròs integral, algues, cigrons, tofu, verdures i poca cosa més. Clar, el problema era que el dia que anaves a casa d'algú i menjaves alguna cosa amb una miqueta de formatge o no sé què, te posaves realment a morir. O sigui, a vegades el menjar tan superbé te limita que no pots viatjar, no pots anar a casa de ningú, i al final ens alimentem per molts llocs. També ens alimentem una miqueta per l'esperit a nivell emocional. Doncs a vegades compartir amb uns amics per dir-te una pizza és millor que menjar-te tu en casa amargat un plato de germinaos. Això no és meu, ho explicava un lama. Un dia vam anar a un curs d'un lama i aquell ho explicava, diu, el menjar també menges per l'esperit, aleshores també depèn de quina companyia t'alimenta més que tu sol i de mal humor en un racó el teu tàper amb allò. En fi, aleshores, això era per al tema perquè veieu que he posat la mantega i el formatge quan habitualment intentem no prendre làctics o el mínim. El cacau és molt ric, també és molt interessant. El cacau que sigui d'aquells que sigui 85% la xocolata negra, és el que portaria realment molta vitamina D. I curiosament alguns bolets, els xampinyons portarien també. Aleshores, a darrere, ens pot ajudar l'aigua de mar? L'aigua de mar, tot això ve, l'aigua de mar, penseu que ara està molt de moda el tema de si la dieta és alcalina, si és àcida. Està comprovat que la nostra dieta avui en dia, quan tots els aliments són més refinats, perquè tot el sucre blanc, totes les farines blanques, tot allò que és refinat, els nervis mateixos, a nivell d'estrès, fa que el nostre pH sigui més àcid. Quan el nostre pH és més àcid, el cos que vol equilibrar-se sempre de forma automàtica, diu, oye, que está muy ácido, por favor envía minerales alcalinos. I tu comences a traure les teves reserves de calci, magnesi, sodi i potassi, i ens anem desmineralitzant. La llet de vaca, una cosa que no hem comentat, és que és un aliment altament acidificant de l'organisme, en el qual t'aporta un calci que vas a aprofitar-lo malament, però a més, com que no el pots aprofitar bé, te demanaré molt més calci i magnesi, doncs cada vegada estic pitjor. Quina és la conclusió simplista que fem? Toma más. Veureu que en Europa la gent som els que prenen més làctics del planeta, juntament en alguns països de Sud-amèrica o especialment Nord-amèrica, i som els més descalcificats del món. Doncs alguna cosa passa. Per això és el que diem, m'agrada molt sempre la evidència. Este alimento es muy bueno. Bueno, m'ho crec. I com és que som els més descalcificats del planeta? No, pues hemos de tomar más. I ara que s'han inventat ja el súmum, el iogurt d'Ència, un iogurt que porta 5 vegades més calci, que l'has de remenar ja amb una espàtula. Clar, és que això és un desastre, perquè ara m'estàs fent una tonelada de calci mal aprofitable, aquí sí que eres candidat realment a qualsevol desequilibri del metabolisme del calci. Que d'aquí 10 anys veuran que estem igual o pitjor encara, doncs t'inventaran un d'Ència amb el triple de calci. Aleshores, el que diem, l'aigua de mar és un remei molt simple que diluït, evidentment, ens ajuda a l'absorció de tots els minerals. El doctor René Quinton, de l'any 1900 a 1960, estem parlant com de 60 anys, en tota Europa realment va ser molt important l'aigua de mar a nivell mèdic convencional, no a nivell de medicina naturista. És molt curiós. I és perquè ell bàsicament va desenvolupar això amb hospitals i amb altres científics i metges. I veien això, que nosaltres quan suem la nostra suor, la nostra llàgrima, no és ni més ni menys que aigua de mar amb una dilució. I va calcular que aquesta dilució era de 1 a 3. Llavors va començar a fer proves primer en l'aigua de mar presa. Un diter d'aigua de mar i 3 diters d'aigua normal, aigua mineral, presa 2 vegades al dia. Després va començar a fer proves més sèries ja a nivell subcutani injectat.
Aquí estem parlant ja de malalties més greus, malàries, paludismes, càncers de pell, coses molt greus, amb uns resultats realment increïbles. Ara comença a reintroduir-se l'aigua de mar i alguns metges comencen a fer-ho també subcutani. Això encara és molt minoritari, però l'aigua de mar la veureu en totes les farmàcies, en les botigues, només que sovint trobarem les ampolletes d'aquelles Quinton que valen una pasta i nosaltres sempre us recomanem les ampolles que surt 20 vegades més barat. Però és un remei molt interessant quan el que busquem és que el meu cos absorbeixi els minerals. L'aigua de mar faria alguna cosa ben simple per la vida i és que ajuda que la cèl·lula pugui alimentar-se i desfer-se de les toxines, que és la clau de la salut, absorbir i eliminar. Per això sempre quan ve qualsevol persona preguntant el que sigui, sempre li diem, a banda del que menja, si va bé al lavabo, si fas pipi, si no, vull dir, és important el teu cos quina capacitat té de desintoxicar-se. Aleshores, la llimona és un aliment molt interessant també, perquè té un efecte, és molt ric en nutrients, en minerals, però també a la vegada també ens ajuda a eliminar-los. El truc que us he posat aquí és que la podeu també triturar. Molta gent diu, és que a mi el meu estómac no la tolera, o tinc molta sensibilitat en les genives, o jo ja tinc poc esmalt. En aquests casos el truc era posar mitja llimona sencera, que estigui ben neta perquè algun pesticida o qualsevol cosa, en un got d'aigua i en el minipímer la triturem. Què ens queda? Ens queda com un sorbetet de limó. Ens queda com una crema que te la pots menjar quasi a cullereta. Amb la pell, perquè la majoria de les propietats estan en la pell. I a banda de la pell que veiem fora el groc, a sota de la pell, aquella part blanca, allò és on estan els bioflavonoides, que tenen que veure en que les artèries, en les venetes no es trenquin i no fem allò de les aranyetes, té que veure amb les al·lèrgies, té que veure moltes coses. Llavors, és una manera que te quedarà algo que te sentarà genial i a més tens el triple de propietats. És cert que és més rotllo, t'has de netejar el minipímer, però és un remei molt interessant, sobretot perquè la llimona habitualment no li cau molt bé. El magnesi. El magnesi, per fer un símil, diríem que és el ciment. El calci seria els ladrillos, els maons, i el magnesi és el ciment. Si prenem tonelades de calci i n'hi ha poc magnesi, la casa cau. Doncs el magnesi ens ajuda també a aprofitar molt bé el tema del calci. Per això veureu que la majoria de la gent que fa molts anys que treballa amb l'osteoporosi, com la doctora Ana María La Justicia, ja fa més de 40 anys o 50 que està en el tema, sempre que parla d'artrosi i osteoporosi, sempre parla per ella la paraula clau és magnesi. Mai sentireu que parla de calci, sempre és magnesi. Ara veurem després el magnesi, quin és el... Tenim per aquí... El magnesi el trobareu en moltes presentacions. El trobareu en forma de cloruro, carbonato, lactato, gluconato, citrato. Sempre que puguem, la formulació més disponible, el que diuen els últims estudis, que això és molt recient, seria el que diu citrato. La majoria és cert que posen carbonato perquè és el més antic, que era el més conegut, però els últims parlen de citrato. I ara tots els que van apareixent nous ja porten citrato de magnesio. Aquest l'avantatge que té és que mai me desequilibra a nivell de panxa. A vegades alguns com el cloruro, que pot ser més immediat, a molta gent, és que a mi em dóna diarrea, a mi em dóna mal de panxa, a mi mal d'estómac. Citrato. Aleshores, important, el magnesi no és un mineral que el cos mai farem un excés. O sigui, podríem prendre 20 anys seguits i mai farem cap problema. Al igual que la vitamina D sí que hem comentat que podríem fer un problema, el magnesi mai. El qual aquelles persones que observen que els hi va bé ho podrien prendre 3 anys seguits. Jo sempre dic, fes-ho 5 o 6 mesos i de vegades en quan descansa un mes. El cos sembla que ho aprofita millor, descanses econòmicament, descanses mentalment de no estar pendent del magnesi. Dins dels aliments, aquí els tenim germen de blat, les algues, el sèsam, llevat de cervesa, cacau, llegums, i ens falta un molt interessant que porta moltíssim magnesi, que és l'ametlla. A ser possible crua,